Tornar a ser els amos i senyors de casa era una bona forma d'esborrar la derrota que la passada setmana a Vilassar de Mar. Els figuerencs es van imposar no sense patir durant un bon temps a un Rubí que va veure com els locals portaven la iniciativa ofensiva durant tot el maig. Per no perdre el temps i certificar ràpidament el domini al marcador, la Unió va sortir al terreny de joc amb les idees més que clares i prova d'això va ser el gol matiner, al minut i mig, de Marc Mas, que aprofitava una pilota des de la banda dreta i que clavava el segon pal. Amb l'1-0, els de Sala i Puncí respiraven tranquils per encarar la primera meitat, però el Rubí aconseguia igualar el Lluminós després que Javi Sánchez transformés el penal que l'àrbitre va xiular a Ferran Grau per agafar la samarreta al mateix jugador. Les ocasions figuerenques eren les úniques que es podien veure damunt del terreny de joc, però sense cap fruit. Marc Mas engaltava un fort xut que en el rebuig del porter, Pol Comte l'aprofitava però l'enviava la pilota al cel, així com Cornellà, que provava un xut llunyà però prou contundent com per fer el segon. I fins al descans poca història més, tot i que el control va seguir en mans dels locals. A la represa es tornava a repetir el mateix escenari. Era una altra vegada Marc Mas qui encaltava la pilota a la porteria de Planxeria, després de recollir una centrada des de la dreta de Pol Comte. El 2-1 donava molt més marge als locals per anar a seguir movent la pilota al seu gust i intimidar la porteria visitant, fins que Crous tancava el paquet de gols unionistes en recollir una pilota enrere després de la jugada de Marc Mas per l'esquerra, gairebé arribant a la línia de fons. Amb el 3-1 el Rubí no es va aturar i Bavi ho provava en dues ocasions seguides, i José Antonio també. Per la seva part, Teixi, amb la seva entrada al terreny de joc, va tenir el quart gol a l'abast, després d'estavellar una vaselina al travesser.